Festa Major de Sitges 2014. L'acte que inicia oficialment la Festa Major d'enguany. Una salutació especial per alcalde de Sitges, regidors i regidores de l'Ajuntament de Sitges, alcaldessa accidental de Vilanova, alcalde de Sant Pere de Ribes, alcaldessa de Canyelles, exalcaldes de Sitges, jutge de pau, rector de la parròquia de Sant Bartomeu i Santa Tecla, fill adoptiu, presidenta de la Comissió de Sant Bartomeu i Santa Tecla, membres de la Comissió de Sant Bartomeu i Santa Tecla, pubilla de Sitges, pubilla de les províncies de Barcelona, pandonista de Sant Bartomeu, pandonista de Santa Tecla, presidents i membres de les juntes del Prado, Retiro i Agrupació de Balls Populars, expresidents de les comissions de Festes Major i Santa Tecla. I, sobretot, una salutació especial a Cisco Arbonès i Heredia, pregoner de la Festa Major 2014. Senyors i senyores, molt bona nit a tothom. Autoritats, sitgetanes, sitgetans, oients de Ràdio Maricel i espectadors de Maricel Televisió i Canal Blau Televisió. Sigueu benvingudes i benvinguts a la plaça de l'Ajuntament de Sitges, indret i testimoni històric de tantes i tantes festes majors. Sigueu benvingudes i benvinguts al pregó de la Festa Major 2014. La nit en què la figura dels antics pregoners reviu a tota la vila, com les grans solemnitats es mereixen. El moment en què la paraula es transforma en la invitació formal per disposar-nos a celebrar un nou Sant Bartomeu. Segurament els sitgetans ja hi estem disposats tot l'any, no pas avui. No cal sentir-nos convidats, perquè en som amfitrions i convidats alhora. Però aquesta nit, un any més, necessitem aquest ritual. Complirem amb el costum del pregó i ens deixarem endur per la veu del pregoner, pels seus missatges, pels seus somnis i per la seva vivència. Té la paraula la presidenta de la Comissió de Festa Major i Santa Tecla, Aroa Llorenç. Autoritats, sitgetanes i sitgetans, bona nit a tothom i benvinguts al magnífic espai que ens ofereix aquesta plaça per encetar la Festa Major 2014 amb el pregó. Una nova comissió ens estrenem al capdavant de la tasca que suposa organitzar la més sentida i significativa de les festes que tenim al nostre ric calendari. I ho fem plens d'alegria i d'il·lusió, amb renovades idees i energies, per afrontar els nous reptes que se'ns han plantejat. Enguany, un programa amb innovadors i original format ens ha dut els colors de la festa per anunciar els actes. També són novetat les diferents idees i propostes de mecenatge, la iniciativa de padrinar un morteret per tal de tenir la traca final del Castell de Foc més llarga i espaterrant, la subhasta dels rams de les gegantes i una nova aplicació que ens permetrà seguir i viure la festa major mitjançant les tecnologies de la telefonia mòbil. Però no tot són novetats i hem volgut donar continuïtat i combinar amb l'equilibri de propostes ja engegades per altres comissions, com és oferint de nou la refrescant cubanita com a beguda de la festa o el Castell de Foc en calma. Organitzar la festa major no és una tasca fàcil per a ningú i tampoc ho ha estat per a nosaltres. Són moltes les hores dedicades, amb el desig de fer-ho el millor possible i m'agradaria agrair de tot cor i felicitar a qui m'acompanyeu com a presidenta en aquest canvi que hem fet. Vull felicitar públicament a les meves companyes i companys de comissió per la seva implicació des del minut 1. Per totes les hores que hi he dedicat i, com no, a les seves parelles i familiars, que són qui també viuen i comparteixen els seus esforços. Agraeixo també a totes aquelles persones que heu fet que tot sigui més fàcil, aquells que esteu al darrere de la festa i ningú us veu, aquells que desinteressadament feu feina com a tècnics, voluntaris i col·laboradors. I en especial vull donar les gràcies a la família pel suport i al vostre caliu al meu costat en aquest projecte.
Només 3 dies ens separen de les tan intenses 36 hores i ha arribat el moment de pregonar avui la festa major. Tinc el plaer de presentar-vos en Cisco Arbonés i Heredia. És un goig poder compartir la il·lusió que en Cisco ha mostrat des del primer dia per l'encàrrec del pregó que li hem demanat. En Cisco és un sitgetà resident a París, amb una dilatada trajectòria dins de la festa. Doncs són diferents els papers que ha fet de l'auca, acompanyant els gegants, ballant els cabassuts, la moixiganga, el ball de les gitanes, les cintes o portant el tabernacle del sant. Ha estat i és una persona implicada en la nostra festa, des de dins i des de fora, com a ballador i com a espectador, en tots i cadascun dels actes i aquells moments que la festa major ens ofereix a cada racó. Engeguem la festa major. Agafem les baquetes i les gralles, les espardenyes, els timbals i les masses, els bastons, les faixes. Ballem els gegants al so de les gralles, emocionem-nos al pas de la moixiganga, utilitzem tots els sentits. Escoltem, mirem, degustem, olorem, sentim, per gaudir-ne al màxim, ja que en un sospir tot haurà passat i tornarem a esperar com a infants la propera festa major. Visca la festa major i visca Sitges! M'ha quedat sec, Molt bona nit a tothom. Abans de començar, voldria agrair un cop més a la presidenta de la Comissió de Festes per aquest meravellós regal i al mateix temps per la confiança d'aquesta responsabilitat pregonera. Poder compartir aquest moment amb tots vosaltres és genial. I ja ho sé, que no és de costum, però m'agradaria molt dedicar aquest pregó i aquesta nit suau a una persona molt estimada, un amic. Ell em va dir quan vaig marxar cap a les Frances: Cisco, marxa i no tinguis por, veu món i coses diferents i aprèn molt, que el teu poble i nosaltres sempre t'estarem esperant aquí. Josep Soler i Soler. Gràcies, l'amic, per les teves paraules, perquè avui veig que tenies tota la raó. Estimats vilatans i vilatanes, forasters i forasteres, amics i amigues, família, vet aquí que el dia ha arribat. Estic a l'escenari amb la intenció d'encendre una metxa d'obertura de les nostres festes majors de Sant Bartomeu i de Santa Tecla 2014. I així, donar-vos l'empenta cap a l'emoció, el seny i la rauxa necessaris per viure uns dies inoblidables. Una empenta que no serà massa forta, ja que ens coneixem. L'alegria de la nostra vila no cal engrescar-la gaire, perquè la portem a aquesta festa alegre inscrita al genoma. Sobre el dia que em van proposar acceptar l'immens honor de ser pregoner d'aquest any, us diré que la tremolor no va parar fins a unes quantes hores més tard. Sí, esclar que sí. En aquell instant de sorpresa, vaig veure el nostre cerimonial amb un fons d'imatges entre reals i subjectives, el moment que estava vivint i el que viuria el dia del pregó. Embriagat, em vaig adonar que les escenes eren ben viscerals. Quin poder tenien un grapat de dies de festa, que s'acostaven com cada any, on el condensat quedava sempre en un epicentre quasi volcànic, que són les 36 hores que no podem deixar passar al mes d'agost i al mes de setembre. D'una banda, vaig reviure intensament la convivència entre treballadors i públics, entre autòctons i foranis, i entre amics i família. De l'altra,
Vaig veure desfilar des del despertar per preparar l'esmorzar abans de l'entrada de Grallers fins l'entrada dels Sants a l'església parroquial i les sardanes a la platja de Sant Sebastià. Així que hauria de preparar-me un any més per aquest tsunami que cap sismògraf pot preveure. Afrontar aquesta onada que comença ben abans dels dies esperats, que agafa ressaca i que ens inunda dues vegades. Una onada que ens deixa ben centrifugats després de Santa Tecla. I per fer-ho necessitaria molta energia sitgetana i d'arreu, ja que aquest any la tasca de pregonar-nos seria meva. Tot i que fa 21 anys que visc lluny de la nostra vila, sempre m'he sentit ben a prop gràcies a molts de vosaltres. També perquè procuro que les meves anades i vingudes coincideixin amb les nostres festes. Hi ha molta gent que encara descobreix amb gran sorpresa que jo no visc a Sitges. D'altres ho saben, quan em veuen diuen divertits: però què fas aquí? Quina festa és, Siscu? Però la majoria sempre em diuen: i ara què? Ja fins a festa major? No? I per respondre'ls, aquest any la comissió de festes m'ho va posar ben difícil, perquè em van prohibir que digués res fins al dia 21 de juliol. Així que em tocava dir: sí, fins a la festa major, que si aquest any no vinc no hi haurà festa. Ara en teniu molts de vosaltres aquesta frase que us deia tot mirant-vos al fons dels ulls, amb una mirada plena de guspires. I quines ganes tenia de cridar-ho, ben fort. Durant 3 mesos vaig haver de mossegar-me molt la llengua per no desvetllar el gran secret. Gràcies a aquesta experiència de viure lluny de Sitges al moment de les nostres festes, sí, ho confesso, n'he perdut algunes quantes. Avui us puc dir que és tancar els ulls i veure-la passar com una vella pel·lícula. Veus passar imatge rere imatge amb una cronologia sense equívoc. Saps exactament a cada instant on es troben els qui estimes, per on passen els balls. Fins i tot, saps que les processons van en retard i que tothom renega com cada any. I per descomptat, escolta sense sentir les músiques i els sorolls. I com encostipat, ensumes les olors d'eufàbrega, de nard i de pólvora. Una energia desconeguda envaeix tot el teu cos. Els profans et miren com un extraterrestre perquè plores tot rient. I si una trucada de telèfon arriba en aquells instants, escolten embadalits al mateix temps que tu els sorolls. Cobla, gralles, esclat de coets, repic de campanes, que els amics et fan sentir emocionats al mig de la munió que crida. I ja ha arribat aquest dia, que aquell minyó acabat de baixar d'un avió, que fa petons a tothom a l'ofici, com diu el mossèn, i escollit per la nova i engrescadora comissió de festes com pregoner, ha de convidar a tothom a viure amb alegria les nostres festes majors 2014. Per fer-ho, vaig pensar en l'enrenou d'energies que caracteritza aquests dies tan esperats, en el seu protocol ancestral i en totes les controvèrsies que genera la nostra festa entre vilatans. Any rere any es repeteixen les mateixes converses i picabaralles. Qui tindrà més raó de com s'ha de fer o com ha de ser? Com ho fem i qui ho fa? I és que la nostra festa ens revoluciona. I com a revolucionari i exaltat que sóc, de seguida vaig pensar en un personatge estimat per la nostra vila. Un home que tenia molta d'empenta i atreviment. Més ben dit, audàcia. Un altre enamorat de Sitges que ens va encomanar del seu tarannà i que va enaltir molt els 3 característics sitgetans. Un artista que va compartir i desenvolupar el seu moviment i la seva obra, tot inspirant-se en els nostres vilatans i les nostres tradicions. Ara puc parlar tranquil·lament d'ell, ja que la malaurada grua ja no hi és. Ell és en Santiago Rossinyol, que arribant de la Bohèmia parisenca va omplir la nostra tranquil·la vila de modernisme. Un moviment estètic complex, format per diverses tendències sovint contraposades, però que per damunt de tot es mostraven unides amb un propòsit comú: modernitzar una cultura i també una societat que s'entestava a viure del passat i en el passat. Rossinyol volia curar els 2 mals de la cultura catalana, obrint-la i fent-la caminar cap a les altres cultures europees. Traient-la del seu localisme,
amb una aspiració a la universalitat. I us preguntareu, on vol anar a parar aquest xicot? Doncs molt fàcil, a intentar fer una radiografia modernista de la festa major, inspirant-me en l'obra de teatre L'alegria que passa. Utilitzaré un curt passatge rossinyolià com si fos un entremès de la nostra festa i així pregonar-la. Escolteu amb atenció, ciutadans d'aquest poble! L'alegria ja s'apropa! Vinguin d'aquí una hora a veure i sentir de prop el daltabaix que es prepara! Silenci, poble! La funció que donarem no és de papadineu. Treballem per a la instrucció i el recreu de les persones honrades. No demanem caritat, passem la safata. Venim d'uns pobles que no els volem anomenar, perquè tampoc els sabríeu. Però us podré dir que som més enllà de la França tirant cap a mà dreta de l'altra banda del mapa. Noi, no inquietis el cavall! Oh, quines sorpreses! No diré que siguem propietaris, però tot aquest bé de Déu, de carro, de bestiar i de persones, tot és nostre. I al dir nostre, vostès han pres possessió del piset, com si fos a casa seva. Noi, que no tirem pinyols. Aquest carro, vist per dintre, ve a ser una finca de recreu. Tal com el veuen, amb aquest posat modest, té dues alcoves, menjador, cuina, sala de rebre, quarto per al mico i jaç per a un servidor. No hi falta més que aliments. Aquest carro és l'Estoig meravellós, l'arca de la nigromància, el palau de tota la força bruta i també de la roba bruta, i del joc de la llestesa, i de tot el que veuran si tenen vida i salut abans que aquest sol es pongui. Preparar-se de boca, ciutadans d'il·lustració. Dit d'una altra manera, aquí teniu una obra de teatre que transcorre en un acte únic com les nostres festes, a la plaça d'un poble indiferent, vulgar i ensopit, res a veure amb el nostre Sitges, únic, modern i ple d'idees somiadores. Els habitants viuen immersos en la mandra i la monotonia local, res a veure amb els nostres vilatans, plens de vitalitat i molt participatius. Sitges és com una moneda daurada amb dues cares i hem de treballar perquè sempre caigui del costat bo. Hem de treure-la de la rutina de la vida quotidiana i continuar escalfant-la amb aquesta il·lusió que fa la vila tan especial. Avui, com un circ ambulant, arribo al poble. Com el clown que parla dels països diferents i d'altres maneres de viure, promocionaré l'espectacle de la nostra festa major. Intentaré contagiar-vos de l'optimisme del clown i de la seva bohèmia per sortir una mica del xic costumista vilatà. Perquè moltes vegades ens considerem persones molt obertes sense adonar-nos que en el fons les nostres tradicions tenen tendència a acostar-nos un xic al conservadorisme, amb tots els respectes. Aquest tret de caràcter que pot fer pensar en un cop de brotxa negativa, moltes vegades esdevé un cop de pinzell positiu. El fet de ser una mica massa tradicionals ens ha permès de conservar moltes coses com les nostres festes, sovint envejades o sublimades per algú. Per d'altres, ens fa que sigui bastant difícil fer-les evolucionar amb els temps moderns i vigoritzar-les amb innovacions necessàries. Sitges és plena de tresors i la corona és la nostra festa major. Protegim-la i al mateix temps continuem d'embellir-la. Tot seguit us presento aquests dos personatges.
que m'acompanya aquesta nit, en Bruno i la Martina. Ells m'ajudaran a fer més clares aquestes idees o a embolicar la troca una mica més. Pel dolç compàs del bressol de la Manxa anem cantant per no caure ensopits. Anem cantant per distreure la mandra, anem cantant per no caure dormits. Pim-pam, piquem germans, del treball ens el descans. Martina, ja has canviat la melodia. Bruno, és que si no és molt avorrit. Avorrit, avorrit? I tu fas les panderetes? Sempre el mateix passet? Sempre la mateixa tamborinada? Ja ha arribat el gitano. És veritat que el nostre ball és una mica més monòton que el vostre. Que no pareu de saltar com cabretes. Cabretes? Però almenys no hem de començar a assajar el juliol. I això es va, que de tant improvisar l'entreneta se us enganxa sovint. A més, a la pel·lícula Sitges Sentiments de Festa sortim moltes vegades gràcies a aquest rigor. Som molt estètiques. No em parlis, que sembla que alguns balls estaven ben enxufats. I no pel seu rigor o estètica. Sobretot els del foc. I els del barret, que semblen un ball més. Gelós, que no ho veus? Que tot no es podia sortir. I a més, era la primera vegada que una idea tan innovadora es tirava endavant. Carca! Ja milloraran, que tot no pot sortir rodó a la primera. I el foc fa molta patxoca a la pantalla. Els dels barrets, què vols que et digui? Que tothom no té la sort com nosaltres de participar en un ball de festa major. Així que faran el que poden per formar part, a la seva manera, de la festa. Encara que l'any passat, el que va encendre la carretilla es va lluir. I en plena entrada de grallers. Quin insult i quina poca educació als grallers i a tothom que vol viure aquest moment tan emotiu. Ja, els de la comissió de festes ho tenen ben difícil cada any per intentar planificar i dirigir aquest riu que es desborda com en un dia de pluja intensa. Cada any s'escapa per un altre cantó, perquè quina història també ajuda el Llucifer amb els malaurats versos. Sí, no s'ha de confondre sàtira popular amb conya familiar. Però espero que tot acabi bé i la cosa no arribi a sang i fetge, que al final tots en aquest poble som família. I a cada família hi ha una cabra esgarriada, com tu, gitanot. Valga'm el sant nom de Déu i l'humil Verge Maria i el gloriós Sant Bartomeu, que és patró d'aquesta vila. Que bé, ja t'ho saps. A mi m'agradaria ser diablessa i poder-li dir a Llucifer: coratge, vale, Llucifer, que jo sempre seré ta guia i de la teva companyia mai em separaré. A prop teu sempre estaré unida com a mestressa, donant-te lliçons agradables, que jo sóc la diablessa. I fer-lo anar pel bon camí. Si tots aquests luciferots són iguals, ni un se n'escapa. I això és el que es fa diferents i autèntics. M'encanten aquests diablots insumisos. Que els pares no en sentin. A mi també m'agraden aquests bonics insolents. I ja t'has equivocat, que l'espardenya blava va a la dreta i la vermella a l'esquerra. Paraula de Jofre Vilà. Tota aquesta codificació de vegades m'ofega una mica. I mira, que jo soc d'aquells de fer-ho tot com quan se sentien els carros voltant l'antic castell. O com ho escriuen els estudiosos de la festa. O caixa o faixa. Faixa, faixa! T'has fixat que tots els que veiem o participem a la festa portem faixa? I alhora, si no sabem posar-la amb la força justa, podem respirar o se'ns escapa.
Espero que la nostra festa major no la hi posin ni li ajustin gaire. No fos cas que l'ofeguem. Tot és qüestió d'equilibri entre tradició, espontaneïtat i modernisme. No et preocupis, que ara amb el centre d'interpretació de la festa potser això s'arregla d'un cop. O s'embolica que ara potser serem patrimoni immaterial de la humanitat, on ficarem tota la gent que vindrà a veure-ho. Ai, Sant Bartomeu gloriós que caus en cap de setmana. I el diumenge no tindrem tants capellans per pregar que tot vagi bé, que ho va dir el mossèn. Bruno, et puc dir un secret? Ara que no ens escolta ningú. Com les noies podem anar a la processó de Sant Bartomeu, tu creus que em deixarien fer la motxiganga? Martina! Ja ho veieu, vaig ben avisat. Però espero no acabar com els còmics de l'alegria que passa, que van ser expulsats del poble, ni com el clown, que va haver d'allunyar-se condemnant els habitants a l'ensopiment de la prosa i endur-se'n l'alegria. Sigueu indulgents i deixeu-me seguir sent el pallasso entremaliat i buscar raons que riu d'ell mateix i de tothom, i dur a terme la meva missió pregonera de distreure i d'il·lustrar els vilatans. The show must go on. Parlàvem de faixa. Parlàvem de faixa. Parlàvem de faixa. I aquí he volgut estar acompanyat per la del meu pare, un antic geganter. És ella, la de que d'alguna manera em va introduir a la festa. Quin honor per a un nen portar la faixa d'un geganter sota el braç i acompanyar-lo a primera fila a totes les processons i actes. Anys després, en duria d'altres, per fer els diferents balls en què vaig participar. Potser podríem dir que aquesta faixa ha estat el meu fill d'Ariadna i que gràcies a ella mai m'he allunyat de la festa. Sempre he trobat el camí per tornar-hi any rere any. De tots aquests anys i experiències festamajorenques, sempre guardo el més dolç i de les companyies les més entranyables. Quina sort la meva! He crescut entre geganters, bastoners i grallers. He pogut participar a la nostra festa com a ballador, com a portador dels nostres sants o com a simple espectador. I avui en sóc el pregoner. Perquè els anys passen i hem de cedir al lloc a aquest jovent entusiasta que puja enèrgic com la saba i que vol participar confirmant el relleu generacional. Com m'agraden veure els nous pastorets saltar, l'esclat dels joves bastoners, o veure giravoltar les noietes de les cintes i els nens dels cercolets. El més important és que tot això ho fem per honorar els nostres sants patrons, Sant Bartomeu i Santa Tecla. Sant Bartomeu, l'apòstol màrtir, predicador de l'Evangeli. Cada agost ens posem la seva pell com una túnica blanca que ens purifica. Santa Tecla, la verge protomàrtir que acompanyà Sant Pau en els seus viatges d'evangelització. Cada setembre, la seva mà ens acarona i ens beneeix. Aquests dos personatges són la principal raó de les nostres festes. Festes que són com una simfonia que s'enlaira al cel i ens fa entrar en comunió. Són moments on els nostres sentiments són a flor de pell, on la nostra alegria és la més riallera, on la nostra nostàlgia fa rodolar les llàgrimes més dolces. Com lladres honestos, ens endinsarem al cementiri obert per deixar-hi tímida i emocionadament unes floretes als amics que ja descansen. Aquests són moments on les gralles pel carrer Sant Francesc i els mortallets a la platja de la Fregata desperten els despistats. Ei, que és festa, que ja comença! I és en aquests moments que la copla dona vida a les dues sardanes.
la processó de Sant Bartomeu i la festa major, i on les diferents generacions sitgetanes, unides per les mans i la melodia, ens convertim en cercles místics. La força telúrica ens travessa i s'uneix amb la força celestial. És el moment de la reflexió, de donar gràcies a ser-hi un any més, el moment per somriure amb complicitat a les persones amigues o conegudes, el moment per pensar en les persones estimades que no han pogut venir o que ens han deixat, el moment on els esperits presents i absents es deixen gronxar amb les notes conegudes, gairebé tatuades a l'ànima, el moment on els gegants travessaran aquells anells donant pas a la trobada entre el poble i el folklore ancestral, i com a una olla de fang esclatarem en infinites espurnes de joia que es consumiran 36 hores després. La festa col·lectiva esdevé individual. Cadascú elegirà el que més li agradi, el lloc on es trobi més bé per participar i viure la festa. Un carrer, un balcó, un bar, una plaça, sol o en companyia. Perquè no hi ha una festa major, n'hi ha tantes com personalitats existeixen. Vet aquí la dificultat de tenir tothom sempre content. Voldria compartir amb vosaltres les paraules d'un estimat sitgetà, en Fernando Cran. Hay dos alegrías, una que se busca y se asocia con la risa y el pasarlo bien, y la otra, la personal, que podemos no llevar dentro. Al menos, en mi caso, trato de cultivarla cada día haciendo un trabajo que me gusta, gozando además de la naturaleza y de las cosas simples de la vida, manteniendo una relación relajada con la gente y sentir siempre que detrás de los nubarrones aparecerá el sol. A cada festa major hi ha borrasques, que definitivament seran passatgeres. És el més normal quan diversos punts de vista, vivències i educació es troben en un espai reduït i en un temps condensat com es trobaria amb vents freds i calents. Escalfem l'alegria i cultivem-la tot regant-la amb aigua, vi, cervesa, cava, llimonada. Gaudim de la gent i plantem els esqueixos de les noves amistats. Tots aquests anys lluny de la nostra vila fan que un s'adoni del temps que passa i com el nostre poble creix i els espais d'intimitat es redueixen, com els seus habitants envelleixen, creixen i neixen, com la nostra festa major evoluciona i deixa enrere moments més intimistes. L'espai vital va canviant, tot fent via cap a una nova realitat més massificada, on nous espais seran necessaris perquè tothom pugui gaudir de la festa sense ofec. Per això, avui, un dels llocs més personals és l'Hospital de Sant Joan Baptista o les Magnòlies, lloc on encara podem gaudir dels nostres balls i entremesos, en un entorn que no ha estat desfigurat. A més, allà, els nostres avis i àvies esperen amb candeletes l'alegria dels balls dels familiars. Esperen veure de nou les coreografies estimades i les abraçades i besades caloroses dels seus. Lloc de memòria i de transmissió. Portar la festa fins a ells és un tribut de reconeixement, d'amor i d'estimació. Una meravellosa manera de fer realitat les paraules dels evangelis. Siguem creients o no, tant se val, perquè la festa major és compartir. La nostra festa és generosa en actes i vivències. Un no pot acabar-se-la, perquè amb una mica d'imaginació i amb ganes de sortir del camí, la festa major ens dona unes possibilitats de vida i d'experiències incalculables. Podem participar en l'organització, en els balls, entremesos o imaginari. Podem implicar-nos com a espectadors de la festa, omplir els carrers per veure i aplaudir els balladors que durant dies i amb molta il·lusió han estat assajant, i també ajudar-los a hidratar-se, ja que ens omplen els ulls amb el seu esforç. Arribar davant d'una casa o d'un establiment on t'acullen amb unes ampolletes d'aigua o un pornet de vi dolç, com és d'agrair. I com no, anar canviant de lloc per veure les processons i el castell de foc, i així aprofitar de totes les perspectives que ens ofereix la nostra vila. Perquè tot i estar en temps de crisi, aquesta no ha acabat amb la festa. Al revés. Ha fet que es trobin idees noves per tirar endavant i trobar els diners necessaris per finançar-la. Ha fet que molt jovent se senti involucrat
i predisposat a ajudar. Aquesta crisi ha funcionat com una injecció de creativitat i invencions. Quin goig que fan les paradetes de samarretes i polseres dels balls. Les innovadores creacions d'utilleria necessàries com bosses, penjolls dels artistes sitgetans. I aquest any, fins i tot han fet tatús i apadrinaments. Cada any s'intenta que tothom s'identifiqui més a la festa. Una identificació que ha de passar també, al meu parer, per la coneixença. D'on ve la nostra festa? Què la compon? Quin valors vehicula? Cap a on volem portar-la i com podem fer-ho? Igual que introduïm a poc els nostres infants a la festa, expliquem quins són els comportaments a respectar i les normes a no transgredir. I no només els nostres, sinó els nous sitgetans, perquè entenguin i puguin participar d'una manera lúdica i compartida. Potser el nou centre d'interpretació de la festa en serà una eina clara i engrescadora d'ensenyament i d'obertura. I tot això, com ho sap aquest home vivint tan lluny? En gran part, i gràcies a les noves tecnologies, l'exiliat viu els preparatius de la festa lluny de casa. Retransmissions online de Ràdio Maricel i Maricel TV, vídeos caseros al YouTube, Twitter i, com no, al Facebook. Diguem que aquest últim és una plataforma virtual i interactiva per arribar a fer molta informació i punts de vista. Un momentet. És que això és molt important ara, en aquest moment. Vaig veure passar un missatge de l'amiga Ajo Monzó que em va copsar. És el Facebook, el temple digital. Una de les coses que em crida l'atenció del Facebook és el seu aspecte espiritual. Sí, espiritual. Funciona com una plataforma per xerrar amb els vius i els que no estan. És curiós. Aquí ens comunicam amb els nostres estimats desapareguts. De vegades, inclús és com resar. Com si el fet de publicar els nostres sentiments més profunds ens ajudés a processar-los, o sigui, que tan banal no ho és. Sobretot ens arriben notícies dels sitgetans i sitgetanes que treballen durant mesos abans per enllestir i guarnir les nostres festes. Les colles, la grupa, el Prado, el Retiro, la comissió de festes i l'Ajuntament. Aquestes notícies ens serveix als que no podem participar en viu aquest treball per animar-los i compartir-ho. Les xarxes socials van plenes de missatges i convocatòries, de fotos i vídeos, de comentaris i discrepàncies. Les xarxes socials ens ajuden a difondre i a compartir molta informació. Fer la promoció de la nostra festa, sobretot a aquelles persones que poden tenir una idea caricatural d'una certa oferta de turisme i oci a Sitges. En fi, que actualment és molt més fàcil participar de tota aquesta escudella que va escalfant-se, encara que sigui virtualment lluny de casa. Perquè anys enrere, l'únic que m'arribava era l'Eco de Sitges i en paper, que ara ja tenim online. Vic, entre nosaltres. Per als que esteu esperant, explicarà algun record amb noms i fets? Us diré que tot aquest rebombori d'amistat i de bonomia entre les colles que he anat seguint amb el torneig de futbol m'ha fet pensar molt en la mítica colla d'en Roig. Geganters, bastoners i grallers, que entre paelles i conills a la brasa igual et ballaven un ball, et treien cadires del saló del cinema del Retiro com et portaven a pes els pals de fusta per arribar a la llum a la Trinitat. Aquella colla exaltada, on les discussions més apassionades es podien gaudir a l'enyorat Texas, on en Tòfol i la Carmen les seguien enriallats rere la barra tot treballant. Semblava que anessin a matar-se, però era d'estimació i de companyonia. L'ambivalència de la festa, el sol i la lluna, la diablessa i l'àngel, el pagà i el cristià. Així són les nostres festes majors. Tot passa i tot segueix. La transmissió, l'herència. Cada any compartim aquests moments entre nosaltres i de vegades ens oblidem del que donem als forasters.
sense mesurar-ne l'impacte. I avui que tinc la paraula, voldria compartir amb vosaltres alguns sentiments de persones i amics estrangers que he anat introduint a la nostra festa o d'exiliats com jo de la nostra vida. Començaré per les paraules d'una família de 3 generacions de descendents d'exiliats sitgetans a França. Per ells, les festes majors de Sant Bartomeu i de Santa Tecla són l'herència de la nostra terra i una efervescència d'emocions, records i imatges inoblidables que els envaeix d'alegria. Per un amic alemany, aquesta festa l'uneix a la meva família i amics i li fa pensar en les festes del seu poble, en el desig que senten els que estan fora de casa de tornar, de recordar el temps que passa, el temps de la inconsciència juvenívola i de pensar en els que ens han deixat. Per ell, la festa major és la cita de tots els enamorats d'aquest lloc tan particular que és Sitges. Viure aquests moments de festa, de bogeria i d'oblit, i així marxar amb la certesa de tornar. Un amic francès em deia que la festa major li va caure a sobre. Ell no entenia què feia tota la gent amb samarretes personalitzades i barrets de palla. Fins que una tarda, passejant-se pels carrers de la vila, va començar a sentir calor i soroll. De cop i volta, un diluvi de foc el va sorprendre i fins i tot li va fer deixar un tros de pell entre drac, diables i timbalers. Ara entenia per què servien els barrets i les samarretes. Veient la processó, els balls i el castell de focs, va tornar a trobar a Sitges el nen que anys enrere havia deixat a l'altre costat dels Pirineus. I un altre amic, en George, diu, simple i clarament, que la nostra festa és el reflex del treball i de l'alegria de vida que respira la nostra vila. Per a tots ells, aquests sentiments i aquestes vivències toquen els 5 sentits. El so de la gralla i de les sardanes, l'olor de pólvora, veure ballar els gegants, el gust de l'eufàbrega i la pell de gallina. És per això que any rere any, com si fos l'últim, m'apropo de vosaltres i de les nostres festes majors. Sí, perquè en tenim 2, i per gaudir-les i fer-les entre xics i grans. I la de Sant Bartomeu és com el meu Nadal d'agost, carrego piles i per un mes. Estic tan orgullós de formar part d'aquesta tribu sitgetana. Sí, aquesta tribu que té també un crit com el despertaferro dels almogàvers. Gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró, visca la festa major! Així que, estimats vilatans i vilatanes, forasters i forasteres, amics i amigues, família, permeteu-me que us convidi a compartir i a celebrar l'alegria de la festa. Endavant les festes majors de Sant Bartomeu i de Santa Tecla 2014! Que és festa major, alegria, com que el nostre sant és el millor, alegria, que és festa major. Al matí tenim passat amics a les campanes i a vendinat. Migdia de processó, concert, castell de focs i balla l'embalat. Per acompanyar-me i espero que us hagi agradat perquè, sincerament, aquest pregó ha sortit del cor.
Montse, al Milà, la brigada, al Sol, la Llum, la comissió, la traductora i tota la gent que representa que aquest drama fos diferent com soc jo. Moltíssimes gràcies, Cisco, per aquest magnífic pregó, per aquest pregó tan intens, tan viu, jo diria tan propi de Sitges, però també tan propi de tu, que ens has portat a tot allò que és l'essència de com som la gent de Sitges. Parlaves al principi d'aquest tsunami, que no hi ha cap sismògraf que pugui preveure. Aquí està ple de sismògrafs. Tots nosaltres podem preveure exactament com serà aquest tsunami aquests propers dies. Barrejar aquesta mescla de modernisme, l'art, l'alegria que passa. Per cert, fes-los un petó molt fort amb en Bruno i la Martina, els que ens has portat aquesta nit i amb els de veritat. I amb els de veritat. Que són el relleu del futur de la nostra festa. Com us deia... Perdoner. Aquí teníem en Bruno i la Martina de veritat. Són els meus fillols. Com us deia, unes paraules breus per acabar. Com us deia al principi, aquesta nit ens hem deixat endur absolutament per la veu, per l'espontaneïtat, per l'art d'en Cisco, del nostre pregoner. Ara formalment ja estem convidats a la festa major. Ara això ja no té marxa enrere. Ara això ja és cosa de tots. Gràcies a tots els que la fareu possible un any més. Els balls, els castellers, els grallers, els músics, les entitats, els col·lectius, els clubs esportius, les empreses. Gràcies especialment a tots els que treballareu aquests dies, especialment perquè la festa pugui tirar endavant i la puguem gaudir tots. Brigades municipals, cossos policials, bombers voluntaris, servei d'emergències mèdiques, mitjans de comunicació, hostaleria, restauració. Gràcies, presidenta i comissió municipal. Gràcies a tot el poble de Sitges. Sant Bartomeu ens crida a complir la tradició, però també amb elements innovadors. Indubtablement, el patrimoni immaterial que és la nostra festa major es barreja amb l'actualitat pròpia del segle XXI. Però aquesta mescla, com ha dit el pregoner, s'ha de viure amb respecte i amb civisme. Amb respecte per una festa que almenys celebrem des del segle XIV i amb la consideració que es mereixen uns actes que hem rebut dels nostres avantpassats, que hem sabut mantenir, que són un valor de Sitges i del país, perquè alguns d'ells tenen un caràcter únic, únic al món. Ara bé, el respecte i la consideració són sobretot estimar-nos. Per tant, l'estima i la passió l'hem de viure i expressar-la com la sentim en l'actualitat, al segle XXI. Clar que sí, però segur que serem capaços tots plegats de trobar aquest equilibri necessari perquè tenim el deure de salvaguardar la festa sense deixar de viure-la intensament a cada moment. En el fons, sitgetans, sitgetanes, es tracta de descomprimir-nos, de vestir Sitges de l'encant de la festa major que esperem tot l'any. Ara ja no ens calen els tons i els dispositius mòbils que també ens deien Cisco, jugant reproduccions infantils de tots els nostres balls. Mirar i remirar a casa vídeos, DVDs, entrar al Facebook, al Twitter, al YouTube. Ara tot això ja no cal. Ara ja és festa major. La festa major real, la festa major autèntica.
Vivim-ne, doncs, al carrer, vivim-ne, doncs, a les entitats, comptem amb tothom, que sigui un acte d'afirmació sitgetana, que sigui un acte d'afirmació nacional. Una vegada més, Sitges es demostrarà a si mateixa, a Catalunya i al món, del que som capaços de fer en aquest poble. Bona festa major!